Bon dia, benvinguts a la Fira de Sant Josep, una fira que se celebra aquí a Castellar del Vallès i que es recupera. Recordem que l'any passat per la Covid va quedar suspesa, però que aquest any s'ha volgut tornar a fer. És una fira molt tradicional aquí al nostre poble. Sí, és cert que veureu que aquí a terra tenim una indicació que posa sentit únic, perquè la fira s'ha de recórrer en un sol sentit, d'acord? Hi ha 24 parades de productes artesanals, productes de tot tipus, salats i dolços, com podreu anar veient per aquí. I el que s'ha de fer simplement, a diferència d'altres anys, és fer un sol recorregut. Que es vol tornar enrere? Doncs s'ha de tornar a entrar. L'aforament s'atura a les 200 persones a l'interior. Hola, bon dia. Hola. Com us dieu? Jo sóc en Biel, som de Soratge, de Menorca. Molt bé, Biel, escolta'm, aquí teniu unes fantàstiques sobrassades. Sobrassada, formatge... Formatge de Menorca, això és denominació d'origen, semi-curat i vell, i després la sobrassada de pagès, que són, està fet amb budell més gros, que és el que nosaltres li deim espoltrú, i bueno, té una curació mínim de 3-4 mesos fins a un any. Això fa que sigui molt més gustosa que la típica sobrassada prima. Molt bé, i escolta'm, com us ha anat el tema de les fires amb la Covid? Ha estat un desastre total. Vull dir, nosaltres sempre dèiem el mateix, som els grans oblidats. Tothom xerra de la restauració i això, que està molt bé, és superlícit, però nosaltres no en xerra ningú, vull dir, són totalment oblidats. Agraïm, evidentment, que alguns ajuntaments, com aquí Castellà, Manresa, a Berga també es volen fer coses, però hi ha ajuntaments que directament se'n fan netes mans i diuen que no volen saber res. I és una desgràcia, realment, perquè hi ha molta gent que fa feina de sol, també. Molt bon dia! Bon dia, Egunon. Com us dieu? Jo em dic Pere. Pere, molt bé, Pere. A veure, d'on veniu i què veneu? Nosaltres venim del País Basc, treballem allà i venem producte basc en denominació d'origen. Principalment formatge d'Idiazabal, que és el principal. Després també acompanyem una mica de xacolí de Guetària i una sidra ecològica. El fet que aquest any hi hagi menys parades, que en comptes de la setantena que ja normalment hi hagi 24, fa que potser estigueu venent més, justament? No ho sé. Jo havia vingut aquí amb 50 o 60 parades, amb molta més competència, i la veritat és que no havia anat malament. No ho sé, aquest any ja al final del dia ho sabrem. També tenim coques. La coca ja sabeu que també és un altre dels productes que a Castellar del Vallès sempre s'obsequia en aquesta diada de Sant Josep. Aquest any, per la Covid, això no podrà ser, no s'oferirà coca ni crema catalana ni crema de Sant Josep al públic, però sí que es podran comprar coques en aquesta parada que hem vist en aquell racó. Hola, bon dia, com us dieu? Mira, som Forn de Cabrianes. Forn de Cabrianes, vale. I el seu nom? Robert. Robert. Molt bé, Robert, doncs mira, ens agradaria que ens expliquessis què és el que veneu vosaltres aquí a la parada. Sí, mira, bueno, nosaltres portem coques, coca de forner, coca de padrí, coixades de xocolata, de cabell d'àngel, bueno, una mica, i el pa també. De la vostra parada, què és el que més èxit té? Què és el que es ven més? Poder la reixada de xocolata, eh? La xocolata és la reina. Si seguim cap a aquest costat, com veieu, estem seguint un sentit únic, ens n'anem cap a la part de darrere de la fira. I aquí tenim, doncs, més productes. Tenim llonganisses, tenim bulls, botifarres... Bon dia, com estem? Com us dieu? Jo em dic Xevi. Molt bé, Xevi. Escolta'm, explica'ns una miqueta què és el que vens a la teva parada. Bueno, jo venc embotits. Nosaltres venim de Vic. Tot el que venem és producció pròpia. I, bueno, som botits artesans de Vic, des dels bulls blanc, negre, varietats com el de trompeta de l'amor, amb escalivada, tenim pa de fetge, els curats, llonganissa, somalla, fuets... Contents de poder tornar a fer fira? Doncs amb moltes ganes. Ara mateix ho comentàvem, fa un any que no fèiem cap fira, que hem quedat, ens van tallar en sec i, bueno, també ens hem hagut d'anar fent cosetes, estem fent mercats setmanals, però així és fira a fira, és la primera que fem, amb aquest format diferent, però molt contents perquè ja ho veieu, està tot ple de gent i estem molt contents, molt il·lusionats també. Ens convenia, trobem a faltar. Com us dieu? Jo, Míriam. Míriam, sí. Molt bé, Míriam. Escolta, explica'ns una miqueta quins són els productes que veneu a la vostra parada. Bueno, venem productes amb bolets, bolets deshidratats i pasta amb bolets, productes amb tòfona, de l'oli de tòfona... Com veieu la fira aquest any, això de les mesures que s'han posat? Bueno, diferent, molt diferent, perquè l'any passat ja no vam vindre perquè ja es va anul·lar i aquest any que hem vingut, clar, tot canviat. Jo feia un any que no sortia de fira, clar, nosaltres estem a Berga i d'això, i ens dedicàvem molt a les fires. I la veritat ho he trobat molt ben muntat, perquè està superben muntat, però clar, molt diferent.
És cert que s'ha hagut de col·locar un cartell on posa sortida, perquè hi ha persones que, clar, si venen de dalt, entraven per aquí. I aquí recordem que només és per sortir. Hem fet aquest primer recorregut. Si ara ens haguessin deixat algun formatge, el que faríem seria tornar a fer la cua, tornar a entrar i tornar a fer el recorregut per tota la fira. Adéu-siau, gaudiu de la Fira de Sant Josep.